Avui us explicarem el conte del Pere i el Llop. Hola, jo em dic Gina i faré de pastor. Hola, jo em dic Maria i faré de narradora i de gent del poble. Hola, jo em dic Txell i avui us faré de la gent del poble i del llop. Hi havia una vegada un petit pastor que es passava el dia pasturant amb les seves ovelles i com que a vegades s'avorria, s'inventava coses per divertir-se. I un dia se li va ocórrer una idea fantàstica. Tinc una idea, faré una petita broma a la gent del poble que hi ha per aquí voltant. Faré veure que el llop em ve a atacar. I va cridar: Socors, el llop, que ve el llop! La gent del poble va agafar tot el que tenia a les mans i van anar a socórrer el llop. El pastor. I li van dir, pastor, estàs bé? Què t'ha passat, pastor? Era una petita broma. La gent del poble se'n va anar molt enfadada. Quan el pastor va veure que la gent del poble ja era prou lluny i que no el podien ni veure ni sentir, va tornar a cridar: Socors, el llop, que ve el llop! La gent del poble va agafar tot el que tenia a la mà pensant que aquest cop sí que s'havia presentat el llop. I em van venir a preguntar. Pastor, estàs bé? Era una broma? Sí, ja ho sabeu. La gent del poble es va anar molt enfadant. L'endemà la gent del poble va anar... el pastor va anar a pasturar amb les seves ovelles al mateix camp on anava sempre. I encara reia quan recordava la gent del poble córrer. Però aquell dia no va pensar que el llop es presentaria. I en girar-se el va veure. Es va espantar d'una manera terrible. Socors, el llop, que ve el llop, se menjaran totes les ovelles. La gent del poble, després de tantes bromes, es pensaven que aquest cop seria la tercera broma. Però, no sé, aquest cop era veritat. Socors, el llop, que ve el llop, que se menjaran totes les ovelles. Però aquest cop la gent del poble no li va fer creure. I així va ser com el pastor es va veure impotent. Com el llop es tirava sobre les seves ovelles, ferint algunes i enduent-se'n unes altres per menjar. He après que no puc fer bromes d'aquestes perquè si no a l'hora de la veritat ningú em creurà.